Igual que Rafael Nadal, el Mallorca també continua sense funcionar. L'equip ha estat incapaç aquesta setmana de guanyar en el darrer classificat de segon, el Sabadell, i encara va anar bé. Els de Miquel Soler rapinyaren a Ives per un empat en el darrer minut de partit, a la nova Creu Alta. Miquel Soler va fer una volta a la seva pissarra i no va anar bé. Per no posar Cassim, va desplaçar Joao en el centre de la defensa. Això va fer un efecte dominó. Martí torna a l'equip 4 mesos després, en el lloc de Joao, fent línia de 3, en Juste i Javi Ros. I l'equip va sortir amb un entabanament gros. Així, en els 15 minuts, el Sabadell feia 1-0. La pilota cau a peus de Collantes, que la penja, i Aníbal just l'ha d'empènyer. Joao s'ha encarregat del marcatge i deixa clar que no és central. El Mallorca estava totalment absent. Ningú no va reclamar penal en aquesta acció de Nauceta Arana. Mentrestant, el Sabadell cercava amb convicció el segon. Per sort del Mallorca, els intents quedaren en això. En el de descans, Martí quedà en el vestidor i entrà Riera. I el joc de l'equip va canviar. En 45 minuts, Riera va demostrar que sap que es pesca. Sap manejar el joc, accelerar-lo, alentir-lo i oferir sortides. Tot i no tenir rodatge, va ser millor. I tot se tracta de tenir la pilota, d'associar-se i d'intentar manejar el temps del partit, no? Agus va fregar l'empat en aquesta jugada a pilota aturada. El travesser ho va evitar. El manxec tornaria a ser protagonista en el gol de l'empat. En el minut 94 es va vestir d'extrem. La va penjar en la dreta, la seva cama dolenta, i Sandrós va fer la resta. L'equip va celebrar com una victòria l'empat en el camp d'Escoe, un punt que deixa el playoff descens i el descens a la mateixa distància, 9 punts. Que no hay que dudar de estos jugadores, se ha visto la segunda parte, que han tenido hambre, que han querido el balón, que hemos podido hacer mucho más. Al final se trata de sumar i si no se pot guanyar, pues intentar aconseguir sumar en veure fins al final.